Avui compleixo 30 anys, però de la possible transcendència d'aquest fet ja me n'ocuparé més endavant. Ara, per tal de començar el dia d'una forma mínimament relaxada, m'urgeix descarregar la bufeta i inhalar 2 o 3 aplicacions de Ventolin, o a la inversa, ja que mai acabo de decidir a quina de les dues emergències cal donar prioritat. Acabo inhalant primer i pixant després. Així almenys m'ho dicten els meus bronquis, fustigats tant per l'excés de tabac com per l'extenuant activitat sexual duta a terme en vespres d'aquest meu aniversari. Davant del mirall, tanco els ulls i expiro a fons, aferrant els llavis a l'orifici de sortida del tub blau en forma de la hemoteruda. Després de pitjar la càrrega, inspiro de forma compulsiva, imaginant. En moments de crisi les metàfores visuals sempre m'han estat de gran ajuda. Que aquell polsim blanc dinamitarà l'orquestra de violins desafinats que s'atrinxera al bell mig del meu tòrax. Superada l'anòxia, pixo apuntant al centre de la tassa. Com més soroll, millor, penso mentre m'aixugo la punta del penis. Qualsevol dia preguntaré a la meva terapeuta el perquè d'aquesta obsessió. Sembla com si fent soroll subratllés la necessitat d'exterioritzar no sé quin crit d'autoafirmació oculta, una mena de ja sóc aquí, matiner i reivindicatiu. La confirmació d'aquest supòsit, però, la deixo en mans de la terapeuta, que és ella, i ningú més, qui coneix els veritables misteris i ressorts de la meva vida subconscient. Si més no, i per no tenir que caure sempre en interpretacions massa rebuscades, l'escandalosa pixerada em serveix per desvetllar la Verònica. Des del dormitori m'arriben la remor d'uns llençols remoguts amb nerviosisme, el clic del llum de la tauleta de nit i un que ben descodificat m'hauria de transmetre una bona dosi de menyspreu cap a la meva persona. Decideixo eludir la indirecta i continuo amb el meu ritual. Obro l'aixeta al màxim i la deixo rajant mentre em raspallo les dents amb la boca ben oberta. Així fa més soroll. Continuo pensant amb ànim de revetja, rememorant les paraules que em dedicà a nit la meva companya just abans d'adormir-nos, defraudats per un intent fracassat de fer l'amor a l'estil dels vells temps. Ets un animal, ets. Només penses en clavar-la i descarregar quan a tu et ve de gust. A tu i només a tu. Ara, aprofitant l'avantatge mental que m'ofereixen aquests 10 o 15 minuts que porto llevat, podria abocar damunt la seva semi-inconsciència tota una sèrie de retrets que de ben segur tindrien una girada d'esquena per tota resposta. Ella és així. Disfressa les derrotes amb bones dosis d'indiferència.